Totes les persones a partir de 16 anys empadronades a Salou podran participar en els pressupostos participatius. A partir de la setmana que ve i fins al 8 de febrer, la gent podrà presentar un màxim de 3 propostes per persona. Es podran enviar a través d'internet o amb dues bústies instal·lades a l'Ajuntament i a la Biblioteca Municipal. Després es farà l'avaluació tècnica i el 25 de febrer al 15 de març es podran votar les propostes. Cada persona podrà escollir 3. En total, el consistori ha destinat 250.000 euros. Aquest era un dels compromisos que van arribar CiU i PSC a l'hora de fer el pacte de govern. Bé, és una gran ocasió de conèixer quines són les seves preferències, què és el que volen dins del que és la ciutat de Salou i, per tant, aproximar encara molt més el ciutadà també amb el seu govern i amb la gestió de l'Ajuntament de Salou. Crec que és un pas molt important, insisteixo, dins del desenvolupament de la democràcia, de l'exercici de la democràcia en el nostre Ajuntament. L'Ajuntament anirà realitzant les propostes fins que s'esgotin els 250.000 euros destinats. És per això que a l'hora de fer les propostes es demana que no tinguin un cost superior als 100.000 euros per donar més oportunitats a altres projectes. Tothom que vulgui rebre més informació es pot adreçar a l'Ajuntament de Salou o a través del web participa.salou.cat.